aquest és un tema que sempre dediquem a totes aquelles persones amb qui compartim el nostre trajecte i que no parlem amb elles. Vull dir que ens passem molta estona al costat de persones que no arribem a parlar mai, no se sap del tot per què. Però estem constantment rodejats d'altres vides com nosaltres, però no els hi diem res, no sé per què, però no parlem. I tots anem al mateix lloc, cadascú amb un bitllet. I avancem per cada estació, perquè la via dona forma i l'estació dona color. Recorda allà on te vas i tindràs aquell color que no treballa ningú, només tu. Però no parlo amb ningú, no sé per què. Amb els cinturons de seguretat i amb el bitllet a la mà, no fos cas que m'aturessin, deixo passar el temps mirant per la finestra, si m'atreveixo a mirar què hi ha més enllà d'aquests vidres que m'invento. Aquests vidres van molt bé per projectar el que porto a dintre i veure-ho fora, per culpar-vos a vosaltres d'allò que em passa a mi, per veure-us responsables del meu mal. Necessito aquests vidres per mirar, per això no parlaré amb vosaltres. Tots a dintre el tren, però costa algun dia descobrir que aquest teu món és una mera il·lusió. Aquest teu món és una mera... Hola? Eo! Que hi ha algú? Hola? I seguim avançant per el trajecte, avançant, passant fronteres, travessant-nos, no ens mirem i no ens parlem, no ens diem res. Anem avançant i anem fent via. Amb el record al cap, amb el segell al cap i la clarícia salta. Se t'emporten les estrelles. Doncs sabem una mica on estem, no? És important tenir clar qui és la mare, saber clar qui és el pare, per llavors tenir el nostre mapa i llavors saber cap on hem de tirar. Mare per aquí, pare per allà, i llavors així anem fent, anem fent, anem fent. Perquè no te'ls treus de sobre mai. Ni que no hi siguin, no te'ls treus de sobre mai. Ni quan se'n van, no te'ls treus de sobre mai.
no està en Guim. Aquí havíem de fer l'aparició estel·lar d'en Guim. Aquí. Guim Valls. Aquí. Bona tarda. Per coses de Covid has d'utilitzar aquell. No podem compartir coses. No podem compartir. És que s'ho han muntat molt bé. Bona tarda. Se'm sent? Sí. Aire d'estrena. La fàbrica Natura de cadells adorables a mi em dona cada any diferents cossos. L'hora civil mai no s'hauria de confondre amb l'art del temps i els seus trastorns cromàtics. M'ajupo perquè em passis valors arran de closca, avió menor d'edat. Jo també sóc un misteri de ferralla jove, esplèndid de motors i sentiments diàfans. Ei, hey, yo! Vagi un gran amor cap als meus homies, valentes flors, portàtils manicomis. He vist les millors ments romandre indestructibles. Ells ja saben qui són i que aviat ja gairebé ningú s'apuntarà a la llista dels noms propis. Moc tots els músculs de la cara. Faig senyes amb les mans a tots cantons, fins que d'un cop de vent se'm fixa la ganyota. Fins que d'un cop de vent se'm fixa la ganyota. Carpeta negra! Diu que a vegades és la cançó és com sempre la mateixa. Veus, es va com repetint. És com que estàs constantment vivint les mateixes coses. És com que se t'estan repetint constantment els mateixos patrons, la mateixa cançó, que balles sempre igual perquè no surts del teu quadrat. Llavors no pots fer-ho diferent. I llavors dius, va, provem de fer-ho diferent. I no, i es repeteix. I es repeteix altre cop la mateixa cançó. I s'està repetint constantment, com si estiguessis perdut, tirat pel desert, sense mapa, sense casa, papallones ni barba postissa. I se't va repetint tota l'estona la mateixa cançó. I tu donant voltes. Així que va, canviem. Anem a canviar. I no se t'acaba de canviar mai. O sigui, està sempre passant el mateix, se t'està repetint constantment, no ets capaç de trencar allà la consciència, els racons foscos on la càmera no grava i no saps què està passant. Però un altre cop ho tornes a viure. Fins que trenques l'esquema on t'has tancat a viure. Fins que trenques l'esquema. Jugues? A què et dediques? A què dediques el teu temps? Tu a què jugues? A fer-li amagar? T'amagues perquè no et vegin, però alhora et veuen més? A què jugues? Al monopoli? Vas comprant i venent. Saltando un lloc a l'altre, ara aquí i ara allà.
doncs, seguint amb la línia del temps que ens queda, Memento Mori. Va, tira, avança, fuig. Que els que lluiten amb els monstres corren el risc de convertir-se en un. Avança, fuig, va. Afanya't lent, que l'ombra educa, que l'ombra ensenya. Són pols i ombres, i vas passant, i vas comptant-les, i vas passant, i et van comptant. Treballa i resa, que no hi ha més, lentes passant, totes fan mal, l'última mata, et mou la llum. T'atreveixes a mirar-te, t'acompanya la pietat, el cel s'explica, la glòria passa, el temps que vola, arriba l'hora de treure fora els animals, la veritat, filla del temps, ritme constant, marco el present. Se'n va i no torna. Se'n va i no torna. No saps el dia. Tampoc saps l'hora. Aquesta vida és molt més tard del que et penses. Se'n va i no torna. No saps el dia. Tampoc saps l'hora. I és molt més tard, temps va passant. És molt més tard, temps va passant. No saps el dia, tampoc saps l'hora. No saps el dia, tampoc saps l'hora. I és molt més tard, recorda tant, et toca viure. Recorda tant, et toca viure. Espereu, és que vivim constrenyits pel temps i llavors hem fet una cosa que ha de passar, que no us ho he de dir, perquè llavors sigui sorpresa, i ara... Va, toqueu ràpid, que ho estic dient. I ara anem a fer un tema que tracta sobre aquests dies que tu et trobes sol a casa i dius, uah, m'inventaria alguna cosa, i tu comences a inventar. O sigui, et trobes tu sol a la intimitat de la teva llar, obres la capsa de... O sigui, totes les cases sempre tenen una habitació que no s'obre mai, que està tancada amb una clau que no t'ha donat mai ningú, però saps que la tens en algun lloc. I vull dir, hi ha el rebedor, que és on reps les visites, després hi ha la cuina, que és on tu treballes les coses que et van passant, i on després te les menges amb patates perquè et toca digerir-ho, perquè no hi ha més.
també hi ha un lloc que és el menjador, que és on et vas a menjar-te amb patates tot el que t'està venint, que prèviament tu has intentat cuinar una mica perquè sigui més digerible. O sigui, casa teva està administrada d'una forma perfecta. Totes les cases són iguals, però no n'hi ha cap d'idèntica. Som iguals, però diferents. Però hi ha una habitació al fons del passadís, on hi ha alguns finestrals perquè sempre hi entra llum, que no saps què hi ha, que no saps què hi passa, però saps que allò sempre està allà. I saps que algun dia potser trobaràs una clau. I saps que algun dia potser se t'obrirà i se't menjarà. I a vegades fins i tot t'amagues tu la clau perquè no t'ho vols trobar, perquè no vols trobar-te amb tu. I a vegades te la trobes però la deixes passar, la deixes córrer. Si trobes la clau, agafa-la. Agafa-la i guarda-la, penja-la del coll i dur-la. Dur-la a sobre, com l'amulet, com el tresor, perquè tard o d'hora serà el moment d'obrir la porta. Però no te l'amaguis, aquesta clau, que a vegades ens ve massa d'hora i no som conscients de veure que la clau que necessito és allò que acabo de treure, que m'acabo de distreure, que no ho veig clar, que estic distret. Això m'enfonso amb la tristesa de la meva llar, on s'estan fonent a vegades les finestres, on les alfombres ploren, però aquí no em veu ningú, que això és casa meva. Però hi ha una part que no et veus tu, que és casa teva, però no et veus. Que allà no et trobes mai, a la sala dels miralls, que està tancada amb doble clau i la clau no saps on és. Però si la trobes, penja-la, penja-te-la, penja-te-la per anar pel bosc, que tard o d'hora serà la teva vida, l'elixir. Aquest tema tracta sobre l'elixir de la clau, que no l'identifiques, que el confons amb el verí, que te l'amagues, que et fa mal. Vinyoli diu, doncs passa i a través i tot se't farà clar. I tot se't farà clar. Doncs passa i a través i tot se't farà clar. Us estan sonant les alarmes ja? Ja en sí, ens estem adonant, eh? Sí, estan sonant les alarmes, eh? Va, hora de despertar-se, bon dia! Ja estan sonant les alarmes! Tot està passant tal i com ho havíem planejat, eh? Va, doncs anem a fer els gotxos. Bueno, això cadascú, si voleu parar l'alarma, si voleu anar... Gotxos, això. Anem a juntar tots. Si no teniu els paperets, potser encara en podeu trobar algun. Si no podeu mirar de relacionar-vos amb els que teniu al costat, potser amb una mica de sort us enamoreu i tot i canvieu la vostra vida. És perillós, clar, relacionar-se té aquests perills.
Aquest és el tema que sentirem molt fragmentat. Però quan els fragments s'ajunten, llavors se sent una cançó d'una nostàlgia quan estàvem tots junts. Oh, us en recordeu aquells temps? Quan érem tot el mateix? Oh. Oh. Quan estàvem tots junts. Amor, amor. On me deixares? On sou? On sou? I jo mateix, digueu-me, on sou? Digues-m'ho tu, marmosa estrella. I tu? Ets del cel, guspira eterna, o dus a l'infern? Més és així, tan dolç lo viure, veient somriure. Què se me'n dona de la terra si et tinc aquí? En est cim de serra. I com no es mira? Porta'm vers on surt com ponzella que s'esvedella. Dus-me vers on los ulls va cloure de sa carrossa. Rei i de son golf. El golf d'estrelles. No ho sento, però creieu. Puguem entre elles. Ara ja ve el puja'm amunt. Sí. Puja'm amunt. De branca en branca. Va, que ho senti. Des d'on lo món, com arbre arranca, fins al cimal, entre el fruit d'or. Ara cridant, cridant, puja'm amunt! I més encara! Va, que no us sent ningú! Mostra'm la cara del Criador! Aquesta. Puja'm amunt i més encara. Mostra'm del Criador. Amunt, puja'm amunt. Clar, i quan et quedes allà dalt, és fotut. Perquè et quedes allà i després ja no vols tornar. Per què he de tornar allà baix? Amb tots aquells jocs... Amb... No, sí, no fem el fragmentat, llavors. Espera, que estem decidint coses. A veure com anem de temps. Espera't. Ah, ja fem la sinfonia. Bueno, doncs deixa'm dir l'última frase. L'hem de dir, que ens quedarem penjats amb el poema. Hem d'acabar les coses. La cosa és saber pujar i després tornar a baixar. Ah, no, ja estem fent. Va, doncs, vale, doncs no, ens hem quedat allà, oi? Doncs estàvem... Anàvem per aquí, doncs va, seguim. Seguim per on anàvem. Estàvem pujant molt amunt per l'escala que hi ha, que puja de Jacob quan s'adorm a la pedra i pugen els àngels, i en un d'aquests esglaons dius, quina és la cara? Mostra'm la cara. No, quina és la seva cara? Vull veure-li la cara. O sigui, ensenya'm la cara. Mostra'm la cara, ensenya'm qui ets. Qui ho ha fet, això? Qui ha plantat aquest cel aquí? Qui ha medit els límits de la terra perquè estiguem? Qui ha plantat aquest xiprer? Qui ha fet florir aquelles magnòlies? Qui fa que s'ajuntin els isards cada primavera? Qui fa ploure cada dia les muntanyes? Qui ha fet aquestes muntanyes? Qui ho ha organitzat, això?
Qui ha medit els límits de tots? Qui ha fet que hi hagi el temps? Qui ens ha fet tan diversos, tan iguals i tan idiotes? Qui ho ha fet? Mostra'm la cara! Ensenya't a mans! Et veig a tu per tot arreu, però jo et vull veure! Ensenya'm la cara! Qui fa que cada dia el mar bategui? Qui fa que caiguin llamps del cel? Qui fa que els cavalls puguin piafar? Digues qui ho fa! Qui fa que s'ajuntin els guepards? Qui fa que s'ajuntin? Bueno, no sé, les coses que s'ajunten que fan que passin més coses. Qui ho ha fet, això? Busco un responsable. Jo no he triat res, que vingui aquí, sisplau. I clar, llavors en aquest moment... Al final, que diu... Que, si ja ho tinc tot, si ja et tinc, si ja et tinc, de què m'enyoro? No, sí, si tu em somrius cada matí, doncs per què ploro? Mira, el cor d'un home o d'una dona és una mar. Tot l'univers no l'ompliria. Griselda mia, deixa'm plorar. Griselda mia, deixa'm plorar. Tornar. Pensa que tot el que no solucionis ara, més tard hauràs de tornar i ho hauràs de tornar a fer. Llavors està bé que sigui una mica més difícil, perquè després podem tornar amb aquest bitllet que portes que no saps qui te'l va donar. I llavors t'ajups fins al moment que eres un nen i comences a replantejar-te les coses i veus que tots aquests tresors van quedar enterrats en alguna banda. Però ja ho hem fet, ja hi som, ja ens hi hem quedat, ja hem arribat. I llavors obres els llibres, tires els daus, habitat pel llenguatge, no? I vas fent via, fas camí, no saps pas on vas, però ho has fet. Felicitats. Ho hem aconseguit, hem arribat fins aquí. Aquesta terra és una sort que s'hagi creat la vida aquí, però és que aquesta terra és més bona destruint-la. El 99,9% de les espècies que han habitat aquesta terra ja no existeixen. Saps tot el que s'ha arribat a juntar perquè tu ara estiguessis aquí sentint això, amb aquest sol que es pon i aquest estiu que tot just comença? Felicitats. Arribar fins aquí no ha estat gens fàcil. I a vegades només cal trobar les paraules adients per treure aquells paquets que no ens deixen avançar amb les nostres ales que tenim, que no ens creiem, que som ocells sense saber-ho. I la cosa és trobar les paraules. Per això teníem en Verdaguer altre cop, ha tornat a sortir Verdaguer. El cant de Gentilera de Verdaguer. I ara, aquí sempre, per fer aquest tema, sempre ens imaginem en Verdaguer escrivint a la intimitat de la seva llar uns versos i que sap donar-li a la diana del cor perquè s'obrin les coses. I diu... Que, o sigui, a veure, deia... O temps, capdella més rebent mes hores, puntegen ja els meus dies eternals. Desclou-te, o cel de l'infinit perpella, deserts de llum i d'ombra. Feus enllà. Uah! I heu sentit en aquest moment és que s'obren les cuixes del cel i de sobte tanta fores i llavors surts disparat a una velocitat de 60 quilòmetres per segon. Disparat, vas més ràpid que com avança la Terra. La Terra gira 30 quilòmetres per segon, doncs tu a 60, més ràpid. I et
claves, atreveixes la terra i comences a travessar atmosferes cutànies, capes cutànies, les capes del cel, com si estiguéssim vivint en un organisme cerebral increïble i això fos la seva pell i nosaltres estiguéssim travessant les pells, les diferents capes, i ho travessem i ho creuem i fem ferida. Hem nascut perquè hem fet mal, ens han fet mal, hem fet mal quan naixíem. Hem foradat la pell del cel i ara al morir travessem el cel, fem un forat i fem ferida. I sagna llum, la sang és llum, fem la ferida. I s'obre, s'obre com un forat i ens quedem allà immersos entre tot. I ja hem tornat a néixer un altre cop, estem clavats a dalt del cel. I així com vam marxar, després tornem a entrar. Com l'espermatozou fecundant l'òvul diví. Som l'espermatozou eteri fecundant l'òvul diví celeste. I en el teu morir neix la flor que hi ha amagada dintre teu, clavat a dalt del cel. En surt la llum, has ferit la llum del cel, te n'ha germinat molt lluny i tot i així estàs aquí. Tot i que hagis marxat lluny, estàs aquí. I no ho sé explicar amb paraules perquè és una sensació que no es pot agafar amb els conceptes del cervell, però sé que hi ets. Tot el que faig ve determinat per la força teva, aquesta mena d'energia que sento sota terra, que és la que deu moure els estels. No t'ho sé explicar, però estàs per tot arreu. I això em guia. Tu, perdut pel desert, com un rei o una reina d'Orient, anant a buscar alguna cosa que neixi, anant a donar regals a allò que està a punt de créixer, et guia una estrella. Et guia allò que està allà dalt, que ja no hi és, però allò et guia. Allò és el teu lligam. Allò que va ferir el cel, que et va marxar, se t'ha quedat per sempre i això ningú t'ho treu. Això ho tens tu per sempre, perdut entre el desert. Et guien les estrelles, cadascuna de les estrelles que t'escorten i et vigilen el camí. Estigues atent, que va amb tu sempre. Ho saps, però no ho saps explicar. Ho notes, però et fa por sentir-ho. Però en el més íntim del teu secret saps que no estàs sol, que estàs perdut en el desert, però allò et guia. Allò que fecunda l'òvul del cel et guia. Però no ho saps explicar. Però no es pot explicar. És pura sensació, emoció, vivència, experiència, sapiència. Perquè allà no hi ha cap intermediari, allà tot està junt. Allà no hi ha ni aquí, ni allà, ni allà, ni aquí. Tot està passant alhora. El cel a la terra i el terra sense res. No tenim, allà no tenim res, com nosaltres, que no tenim moltes de les coses que ara decidim no tenir. Perquè no tenim, a veure, què no tenim? No tenim. No tenim la policia, no tenim intermediari, no tenim l'església, no tenim papers, no tenim... No tenim aquelles coses que diuen, bueno, pones un número aquí, el número de DNI, la huella dactilar, aquesta mena d'identificació constant per saber qui ets. Necessito identificar-te, necessito saber qui ets, perquè si no em fot molt de por, perquè desconfio tant de mi que penso que tu em faràs mal. Així que... No tenim bandera, no tenim records, no tenim passat, no tenim per què? Perquè nosaltres decidim no tenir-ho. Vull dir, que és un exercici anar-se desprenent de coses, anar fent que la vida sigui cada cop més essencial i anar traient les coses que només són un llast.
Així que anem... Ah, no, ah, ja estem acabant, eh? Vale, doncs t'ho diré, vale. T'ho diré, ara que no tenim res, t'ho diré clar. Sense por i sense vergonya. T'estimo. Moltes gràcies. Gràcies a l'Eduard, a Poesia i Més, Son Carpanegra. No tenim CD, tampoc. Però hi ha en Lluís que està venent, en Lluís i la Nura estan venent l'últim llibre que vaig escriure, que s'està també venent allà al costat del màrqueting. Gràcies. Ha estat un gust.